Bona tarda. Bona tarda. Estem família. Sí. Bé, començarem. Primer d'agrair l'oportunitat que m'ha donat l'espai del Filus per fer aquesta petita xerrada i la presentació d'aquest que és el meu llibre sobre les Muntanyes de Tarragona. Donar les gràcies a l'Eugènia, a la Irene, a l'Albert i a l'Enric i benvinguts, família i amics. En primer lloc, vull dir que aquest és un llibre que el considero una mica romàntic. I dic romàntic perquè va començar amb la idea d'un petit treball sobre la història del meu pare, que va treballar als cellers de Muller quasi bé durant 20 anys llargs. A casa, com a totes les cases, hi havia la típica capsa de sabates amb fotografies, amb retalls de diari, amb notícies, i vaig pensar que tota aquesta documentació la podria recollir i fer un treball pel meu propi gaudi, per partir del guardat, i jo donar-los als meus fills, passar-los amb ells. D'aquí això que us dic que és un llibre romàntic. Buscant dades per fer més contingut, vaig pensar que potser els actuals posseïdors de la marca Muller, que són els Martorell i Reus, que tenen una masia preciosa, vaig pensar que potser tindrien alguna documentació. I vaig anar allí, vaig parlar amb el Pere Martorell, i el Pere m'ha obert les portes, que li estic molt agraït, i té, bueno, l'arxiu allò és immens, té fotografies, té postals, té retalls de diari, té propagandes, i té etiquetes dels vins, i doncs, bueno, allà em vaig arribar, i es va complicar el tema, i dic, bueno, doncs, manta el cap i endavant, faig un llibre. Sense aquest treball, sense aquesta documentació, possiblement no hagués començat el llibre, afegint que tenien un manuscrit original del Jaime de Muller de Morenés, que va morir, que són 18 folis manuscrits a una cara i que explica tot el detall de la seva família des del 1628, que van trobar el primer antecessor. Després, a l'Arxiu d'Història de Tarragona, a la Rambla Vella, doncs, també vaig trobar molta documentació. Els Muller, al tancar les bodegues l'any 1995, van traspassar tot l'arxiu a l'Arxiu d'Història de Tarragona, a la Rambla Vella. Són 173 metres lineals de pastatgeries. Allí hi ha, el que es pot imaginar, capses i més capses i més capses de fotos, retalls, diaris, factures, proveïdors, clients, immens. També hi ha un arxiu fotogràfic bastant bo, però que potser m'agrada més l'arxiu canadell, amb el tema de fotografia dels cellers. Perquè a l'arxiu dels Muller hi ha molta fotografia de la Guerra Civil, i fotografia familiar, però dedicada als cellers i bodegues és més a la col·lecció Canadell. Bueno, ara es farem una mica de resum, una mica comentant alguns dels punts que podeu trobar al llibre. El llibre comença amb la família dels Muller, el 1628, amb el primer de Muller que tenim referència, que es deia Gaspar de Muller. Aquesta gent era molt prolífics, tenien 7, 8, 10 o 12 fills cada un. I què passa? Que jo només he seguit la línia dels que han anat a parar els cellers. Hi havia que es van fer militars, es van fer abogats, es feien monjos. Aquests no m'interessaven tant i els he anat deixant una miqueta per cas. Els anomeno, però no els hi faig la seva vida. El primer que trobem va ser l'August de Muller i Ruinart de Brimont. Aquest senyor va néixer a Reims el 1829 i va morir a Tarragona el 1893. I és el fundador dels cellers de Muller a Tarragona. Però qui era l'August de Muller? La seva família era del sud d'Alemanya, entre els rius Rhin i Danubi. El seu pare ja es dedicava al negoci dels vins i dels caves amb cellers a Reims. De molt jove, el seu pare li va dir que es dediqués al tema dels vins i el va enviar que aparegués amb algunes bodegues de França i després li va dir que vingués a La Rioja, nord d'Espanya i a Catalunya. Va vindre a Catalunya i li va agradar a Tarragona per la situació del port, dels terrenys que va comprar, està molt prop del port, i també perquè hi havia molta possibilitat de vinya aquí a Tarragona. Als seus 22 anys doncs va fundar aquí a Tarragona els cellers Muller i a més el va acompanyar que a França ja començava a haver la filoxera i veia una possibilitat de vendre molt de producte català doncs cap a França. Què tenia que fer un senyor que obre un negoci nou? Doncs buscar un producte que en aquell moment no existís, fos innovador. Ell va trobar el vi de missa. Va trobar el vi de missa i
el va fer per celebracions eucarístiques i el va presentar a l'arquebisbe que hi havia a Tarragona, que era Benet Vilamitjana, i li va ensenyar el vi, i aquest Benet Vilamitjana tenia contactes al Vaticà i el va oferir al papa que hi havia moment. El va tindre tant d'èxit que Lleó XIII el va agafar i després Pio X, Benet XV i Pio XI van seguir amb la línia. Era client fixa. A partir de que el vi de missa fet per ell anés al Vaticà, volia dir que tot el que es feia aquí a Espanya i França i Itàlia, tot era del vi de missa del Sallés Burger. Més tard, uns anys més tard, coneix la seva futura esposa, que era Cristina Patxot Llagostera, que era filla d'una nova família de Sant Feliu de Guíxols i molta bota de la mare de Don Montserrat. Es va casar l'any 1857, va tenir 6 fills. Després, el 1880, entra en contacte amb els monjos cartoixans de la Chartreuse, en qui va tenir una vinculació al tema de l'alcohol. Era l'únic subministrador d'alcohol a Tarragona, a la casa Chartreuse, que els va fer venir a Tarragona perquè estaven perseguits, els religiosos a França estaven perseguits, els va portar a Tarragona i els va deixar els terrenys de la família Tarraconense. La família Tarraconense era una fàbrica de filats que ara és l'edifici de la Chartreuse. Tot allò era dels Burger. Amb aquesta la vinculació de Reus amb Tarragona es fa molt evident el 1881, quan compra per 235.000 pessetes el que era l'antic seminari de Tarragona. Els que sou d'aquí potser ho sabeu, però l'antic seminari de Tarragona ocupava els carrers Sant Francesc, Rambla Vella, Conte de Rius i Carreu Gust. Tot allò era l'antic seminari que era la vila de cases. Ell ho compra en subhasta per 235.000 pessetes. Se'n va a l'Ajuntament i es diu, mireu, jo vull fer aquí, tirar tot això a terra, i vull fer una plaça porticada semblant a la de Vic o la plaça Real de Barcelona, i amb un espai neutre al mig. L'Ajuntament va dir que ni parlant, que això no li agradava el projecte i que no ho faria. Doncs bueno, s'ho ven pel doble, 450.000 pessetes, o la parcel·la, i ho ven per 450.000 pessetes. Les dono íntegrament a l'Obispat de Tarragona per fer un nou seminari. O sigui, el seminari que nosaltres veiem des de fa anys i que jo no sabia i molta gent no sap, el carrer Sant Pau, és dels Muller. O fet pels Muller. Altres fets altruistes que va ser la portada de la nostra ciutat, les Germanetes dels Pobres. Les Germanetes dels Pobres primer les va instal·lar a prop del portal del carro. I després, el collor es va quedar petit, les va comprar uns terrenys a el que ara és la Càmera de Comerç, la que té aquí davant de la Font del Centenari. Se va quedar petit allò i llavors amb uns terrenys que eren de la família Castellarnau els va instal·lar a l'Avinguda de Catalunya, que ara allò també em sembla les residències sanites. Però tot això ho va pagar tot ell i els Castellarnau el terreny. Posteriorment, junt amb l'arquebisbe Antonín López Peláez, va gestionar l'Avinguda de Tarragona dels Germans de la Salle, que originalment van residir al carrer Rebolledo, que és d'aquí baix, seguit del carrer Armanyà, Martí d'Ardenya i Dúria, i finalment a l'Estendral Figueres, pas en Pere Tàrrego. Fins que l'any 70 se'n van anar a Sant Pere de Salades. També fundar el col·legi de les Carmelites Tereses de Sant Josep, que és aquell convent petit que hi ha al carrer del Mar, que diuen les monges al carrer del Mar. Home inquiet i esperonat pel nou invent que se'n deia ferrocarril, i ja funcionava a Alemanya des de 1835, el 1865 presenta a fer proposta per fer el canalet Salou-Reus. S'ajunta amb l'alcalde de Reus i 530 exoristes. I tot el tenir els planells, pressupostos i maquetes, els actes revolucionaris de 1868 van impedir l'execució i les inversions i bons propòsits van quedar totalment aturats. Aquí al llibre hi ha els planos i maquetes de quan va fer el trenet aquest. A més dels cellers, August de Muller tenia altres negocis. Una fàbrica de botons de nacre que feien les monges oblates. Era importador de sofre de Sicília, feia viatges comercials i privats en periodicitat a Buenos Aires, diverses fàbriques d'alcohol a la Fondarella, a Constantí, una distilleria a Bufarit, Algèria. A més, era un investigador tafaner. Va crear un munt de patents per a la fabricació i millora del vi. Alimentant per origen, per netejar els bucois, per netejar les ampolles per dintre i per fora, tota una sèrie de maquinària que s'ho va inventar tot ell.
El curiós és que tot aquestes patents es van a fer a França. Hi ha un moment en les seves memòries que aquí a Espanya les patents es fan esperar 3 mesos. Perquè a França va, presenta, segueix cap a casa. Com ara. Burocràcia, lenta. Era un home molt religiós. A les 7 del matí feia aixecar tota la família, tenia capella pròpia dintre dels cellers, cellers del carrer Real, baixant a mà dreta, tenia els cellers i a dalt vivia ell. Doncs feia aixecar la família a les 7 del matí i missa matinal, cada dia. August va morir al tornar d'un viatge a Itàlia, d'una anèmia, i és entrat al cementiri de Tarragona. Entrant al cementiri de Tarragona, els íngols, allò són panteons, passant-me, que donen el que és la carretera de Santes Creus, aquella paret, i hi ha un que posa membres de la Reial Jura. Allí està enterrat un d'ells. El successor de l'August davant dels cellers va ser el seu fill Josep Maria de Muller i Patxot. El 1902 compra una part d'una finca a Barcelona, al barri de Sant Gervasi, anomenada Villa Florida. Aquesta finca originalment tenia 111.000 metres quadrats. Perquè es feu una idea del que era aquesta finca, són 15 vegades el camp del Barça. Amb diferents ventes es van fer 14 illes de cases, que és el carrer Montaner, carrer Bisbe Sivilla, carrer de Reus, carrer de Sona de Lladal. Es van fer 15 illes de cases, ell se'n queda una, de 5.400 metres quadrats per 350.000 pessetes. Ara tot aquell espai s'ha dignificat i ara són jardins i al mig encara hi ha la casa residencial d'ells que ara és la biblioteca Joan Maragall. Entre el 1899 i el 1895 assessora a Manuel Reventós per la fabricació del cava que després li posaria el nom de Codorriu. Codorriu, per tant, si és cava avui en dia i és marca reconeguda, és, en certa manera, gràcies als consells que va donar el Muller. Aquesta gent, bueno, el Muller li va presentar, el Codorriu li va presentar la família Abelé. Els Abelés eren els fundadors de la cava Vidua Filpot, que encara avui en dia funciona a França. Dita la vida social, era molt aficionat a la música i va ser presumpte protector de l'Orfeó Tarragoní i cofundador del diari de Tarragoní La Cruz. També va ser protector dels pares jesuïtes, caputxins, carmelites, missioners del Port de Maria i del convent de les Mínimes dels Salses de Valls. Es va casar amb Dolors de Ferrer i de Lloret i van tenir 4 fills. Va morir el dia de Sant Josep de 1920. El va succeir el seu fill, Xavier de Muller i de Ferrer. Va ser el primer en instal·lar una cambra frigorífica el 1928 per la clarificació del vi, creant també la primera planta botelladora i obrir una xarxa comercial cap a Estats Units, Canadà, Filipines, Japó i les Amèriques del Sud. Amb el seu temps va ser regidor per l'Ajuntament de Tarragona durant la Segona República per la Lliga Regionalista de Catalunya, del 1931 al 34, i el 1941 va ser president de la Càmera de Comerç. El 1946 els pares cartoixens de la Chartres l'anomenen conseller de la dita societat i el 1952 passa a ser president fins a 1963. A més va ser conseller del Banc d'Espanya a Tarragona. Es va casar amb Maria de Badal i de Vinyals, amb qui va tenir 7 fills. Va morir el 1979 a Barcelona i les seves despulles foren dipositades dins l'església del monestir de Montserrat, on els de Muller hi tenen un panteó a perpetuïtat. Si un dia aneu a Montserrat i es poseu entrant a la dreta, que és on se fa cua per pujar de la Cambril, la primera sagristia que hi ha entrant, veureu que aquí a la dreta hi ha el panteó dels Muller, amb totes les noves posades allí. S'ha de tindre una mica de categoria per tindre el panteó aquí darrere. Els fills primogènits de tots els Muller, els colans de Montserrat. I diners com va arribar a donar allí, terribles. Hi ha plomats per vitralls que tens de pagar els Muller. Eren molt religiosos, aquesta gent. El Josep Maria de Muller i Badal, fill del Xavier i germà de Bessó del Joaquim, que en parlarem després, no va ser tan vinculat als cellers, formant part sempre de la Junta. Es va dedicar més a la política. Aquest va ser un gran personatge, que tampoc se'n sap massa cosa. Va ser president de la Diputació de Barcelona abans del Semanat, el 1967. Entre altres títols, que si cobrava de tots ja n'hi havia per retirar, va ser nomenat cavaller de la noblesa de Catalunya. Se li va concedir la creu del mèrit civil i la gran creu del fons de Zel Sàvia. Va arribar a ser procurador de Corts. Referent a càrrecs professionals, podem dir que va ser vicepresident del patronat de la muntanya de Montserrat
vicepresident de l'Institut d'Estudis Europeus a Barcelona, president del Patronat Institut Químic de Sarrià, president de la Caixa d'Estalvis de la Diputació de Barcelona, vocal d'Ener, vocal del Banc Comercial de Menorca, conseller d'Autopistes, vocal del Banc Condal, conseller de la Seda i el febrer del 1981 nomenat president de la Xarxa de Tarragona. Déu-n'hi-do el que va arribar a fer. No tenien temps aquesta gent, en aquella època, fer tantes coses. Perquè a mi avui en dia tots són pantalles, te connectes i ho pots fer des de casa. Però llavors es va casar amb Maria Isabel de Dalmases i Olavarria i van tenir 10 fills. Per això sí que va tenir temps. I ara arribem al seu germà, Joaquim de Muller i de Badal, que va ser l'últim gestor dels cellers de Muller de Tarragona. El 61 va ser nomenat president i director de la fàbrica Xartres de Tarragona, tenint tots els poders per gestionar la seva futura venda a l'Ajuntament de Tarragona. En temps, recordo, que era l'alcalde Oliver. L'alcalde Oliver havia treballat als cellers Muller i, clar, per tant, tenia molta vinculació i molta coneixença. Entre els seus títols podem anomenar el president de la Creu Roja, Medalla d'Or, conseller de la Real Noblesa de Catalunya, vocal de Centre de Jubilats de la Caixa de Tarragona, vicepresident de l'Hospital General de Catalunya, entre altres. També va ser el que va crear la nau que hi ha al polígon Francolí, que és de la Covega, de la Coca-Cola. Ell va portar la Coca-Cola, o va instal·lar la nau aquesta, i va ser el delegat de la Coca-Cola a Tarragona. Es va casar amb Àngels, Mencos i Bosch i van tenir 7 fills. Llavors, bueno, el tema dels Muller ja els aparquem ara un momentet i una vegada relacionada a la família i una mica els seus orígens trobareu un petit comentari sobre els boters de Tarragona. Els boters de Tarragona, comento els problemes que des de finals del segle XIX venien arrossegant pels miserables sous que patien i que cobraven i posteriors problemes per la filoxera que amenaçava en Catalunya i que venia de França. Els boters de Tarragona ja era un gremi molt potent, havien fet pagues i les vagues ja començaven a ser notòries. Agafaven tots els bucolls, els escampaven a mig del carrer Real i no passava ningú. Llavors, darrere d'aquesta notícia segueix una relació de les recepcions de personalitats que van anar als cellers de Muller. Aquí hi va anar dues vegades al Alfonso XIII, en què van fer una presentació, van dinar dintre els cellers entre els bucolls, el rei Joan Carles en 1961 i 1976, nuncis papals que venien cada any a mirar la qualitat del vi de missa per prendre el capellà, a veure si complia les normes o no. També comento la finalització dels cellers de Muller a Tarragona, passant la marca a la propietat de la família Martorell de Reus. Les fotografies del trasllat de les botes de 55.000 litros, allò és espectacular. Van tindre que desmuntar els sostres de casa Muller, d'aquí a Tarragona, treure els sostres i amb unes provisions carnals, aixecar-les per dalt, carregar-les amb unes plataformes i aquestes plataformes per carretera portar-les sense Reus. Aquí, bueno, hi ha les fotografies aquí del llibre. Bueno, el llibre és un primer treball que parla, ja acabo, el llibre és un primer treball que parla dels Muller, doncs el Muller Tarragona tothom deia, sí, els Muller, el que era real, sí, els dels vins, el Bauri, el Mistel, però qui eren els Muller? Què feien els Muller? I ja, com podem veure, van ser tela per Tarragona. Per tant, aquest llibre obre portes a noves fonts de materials més amplis. Vull dir, jo aquí no hi ha idees, perquè jo, a veure, historiador sóc aprenent, però un professional, doncs potser aquí trobaré idees per ampliar i fer un llibre de molta més qualitat. No? Es podrien corregir els evitables errors i passaria a formar part d'una monografia de temàtica molt més generosa que comentaria aquest modest treball. A mesura que trobava documentació, no podia acceptar que aquesta família tan vinculada a la nostra ciutat durant un centenari llarg d'anys estigués tan ignorada a Tarragona i les diferents obres, tant civils com eclesiàstiques, fossin silenciades. Aquest llibre penso que els hi fa justícia i els posa a l'alçada dels millors mecenes de la nostra ciutat. Res més, gràcies per la presència i atenció. Moltes gràcies per escoltar-me, espero que us agradi el llibre. Va ser l'últim que ho siguéssim. Després d'ell, sí, ja les bodegues van anar per a Reus. Allà, sí.
I els fills no van voler continuar, sembla que no van continuar. No, entre els fills... Entre els fills, el petit no es van entendre, i ho van dir de deixar, sí. A veure, aquí explico que l'any, sembla que és el 98, fa suspensió de pagaments, no el 95, fa suspensió de pagaments, però el president del jutjat no ha de dir que estem a la ruïna, sinó de dir que tanquem. I llavors diu que els proveïdors puguin estar tranquils, que cobraran tots, perquè a més tenen molta capital, i tenen moltes terres, i molta patrimoni, i que el servei dels mitjans està garantit, vull dir que seguiran o segueixin, en aquest cas segueixen a Reus. Jo quan vaig comprar via Reus, tatxo tot a Reus perquè posa un mullar i tatxo a Reus. Tu no hi vas a Reus. Però els fills segueixen vivint aquí o què? Perdó? Els fills. Sí, jo conec dos que viuen aquí, la Sofia de Mullar, que treballa a l'Universitat de Virgili, que viu a Catalunya, l'Íñigo de Mullar, tots estan jubilats. Bueno, l'Íñigo, la Sofia no, l'Íñigo, sí, que viu allà a Pons i Cap, treballava en un banc i es va jubilar. Molts viuen a Barcelona, són advocats, molts són advocats. A la presentació que vaig fer la setmana passada va vindre un d'Andorra, i d'aquesta família és molt gran. Penseu que aquí... No ha sigut fill antic, no? Aquí davant hi ha un codi QR. El codi QR, si l'obriu, són 370 personatges, que aturava genològic, de 370 personatges. Hi ha família Carol, família Reus, que no és muntaner, família Belé, tots s'ajunten al final amb els punts de Tarragona. Ja veureu que tots tenen 7, 8, 10 fills. Inclús els últims, el Joaquim, el Íñigo, tots aquests, i com tots. El Joaquim, per l'últim costa que va viure a Tarragona, va ser la Ràfola, al costat del 95, que ja en el CIC va ser la cara de la residència més gran, doncs va viure allà. I també un teatre a Tufó, va dir que ella... Sí, també, sí, també viure allà. També viure a Marquita. Però vaja, quasi tots van passar pel carrer Real, eh? Tenia una casa immensa, tenia la Trinita i tenia els panos de la casa, i dintre casa seva tenia una capella preciosa. És una pena perquè es va derruir tot allò. Es va desvariar tota terra. Allí va haver una miqueta d'espoli. El que d'últim, allí va haver una miqueta d'espoli. Perquè hi havia una mare de Déu, tamany familiar, tamany gran, potser més alt que jo, que tota policromada, que era mare de Déu de Lourdes, que ells eren de Barcelona de Lourdes, i la tenien dintre la capella, i dins de dalt a casa seva, és com si substituïssin el cor de l'església. A baix tenia l'altar i dalt estaven ells. Doncs aquesta Mare de Déu portava una corona de plata i aquí a les mans portava un cor gros així, de plata massissa, amb els noms de tots els Mullar. Doncs quan va haver l'espoli li van trencar les mans i van prendre el cor i bé sabia on va anar a parar allò. Llavors, els de l'Hospitalitat de la Mare de Déu de Lourdes, que estaven a les coques, es van quedar a la imatge i la van fer restaurar per les mans, el cor no, el cor de l'escut. Però l'està restaurada, també hi ha la fotografia d'aquí, les mans restaurades. I bueno, si no ho sabeu. És interessant perquè jo, bueno, tota la vida he sentit els Mullar i tal, però en la vida m'hagués imaginat que el primer Mullar hagués... Era un equip d'home. De la ciutat. Era un equip d'home. I a més a més una persona que sortia amb les coses. I el seu germà, primer va fer companyia amb ell aquí a Tarragona, Lluís de Mullar. Primer va fer companyia amb ell aquí a Tarragona, però després va dir que això dels vins i de treballar, tot això, ell no volia saber res, i es va fer voluntari a l'exèrcit del Vaticà. I també va anar a les guerres vaticanes amb el papa no sé quin, el papa Gregori no sé quants, i al final, en una batalla de Castelfiardo, va perdre la batalla de 400 soldats suevos, que eren el seu grup. Van quedar 70-80, un va quedar ell, i es va posar de missioner Dominic a Manresa, i allà va morir. I el Mujer creia que havia nascut a Kelbany, a Alemanya? Sí, sí, sí. La frontera entre França i Alemanya. D'Alemanya. Tenien caves amb unes coves romanes de guix
tenien 15 quilòmetres de cava, a baix del Montsó, amb unes caves que eren unes coves romanes. Val. No, no, a Reims, eh? Ah, a Reims. A Reims, sí. I eren de Baliu de Clicot, de Dom Perignon i de Guinard, tres caves molt anomenades de França, tot era de la família seva. Ah, sí, sí, sí. Sí. Les que fan sap. Clicot també era d'ells. Quina? La Viu Clicot. Sí, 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 sí. Família d'ells, dels Abelé. De la família dels Abelé que es van ajuntar amb un lloc. Ah, ells fien. Ah, ells fien. Molt interessant. Sí, sí, la feina ha sigut entretinguda, sí. No? Actes otros no tenen res a veure, no? No, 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 això és de l'exposició d'aquí. És una exposició, no sé. Sí, eren de la feina. A mi m'agrada molt fer la presentació aquí perquè aquí vaig passar 40 o 45 anys jo. Aquí viu un sabater que era el meu avi, que era el pare del meu pare, que treballava aquí al costat de Torre de Fusta. I jo vivia aquí damunt. Sí, està molt bé. Molt bé, aquesta sala, no? Sí, està molt bé. Aquest local. Bueno, perquè han respectat les parets. Sí, sí, sí. Està molt bé. I la Xar 3, què ha passat? Que Tarragona s'ho ha deixat perdre, perquè també era molt interessant. Sí, bueno, el de Mulla va tenir molta connexió amb la Xar 3, suportava l'alcohol. Hi va haver una vegada que remenant, això parlo començaments de no, finals potser del segle XIX, va explotar un barril de l'alcohol i va fer malbé tot l'ala que don a les seves cales, a la banda aquella. I ell allò va restaurar tot i va morir gent. I un dels fills del que va morir el va agafar doncs, com a treballador de casa de Mulla, doncs, a mitja culpa, se sentia culpable i el va posar a treballar allí. L'escala d'ell és dels cartoixans. Uh-huh. I llavors l'estat també vinculat amb casa Mulla, els cartoixans i xartres, allò estava molt abandonat i ell se'n va anar allà baix i va agafar la mare de Déu que hi havia a la porta d'escala d'ell i la va portar dintre la xartres. Fins que fa uns anys la va tornar a baixar allà baix. Però ell va ser la que la va salvar perquè allò estava ruïnós, tot el tira i tira pedres i li feia molt bé. Doncs la van a buscar i la va portar cap aquí i la va portar dintre els jardins. Si s'ha perdut, bueno, com moltes coses de Tarragona. Sí. Vas d'Espanya, sí. Tabacalera, Jaume I, hi ha tantes coses que és allò que no va dir un company meu, té arrencada de toro, parada de buc. Sí. I bon, fem això, vinga, fem allò, i després, pam. Sí, sí. Perquè la ciutat és molt bonica. Sí, sí, d'Espanya, jo trobo que van d'Espanya, si és un lloc que està dintre mateix la ciutat, tan cèntric, que pràcticament no s'ha de fer res. O no s'havia de fer res, que no van agafar, bueno, que ara és una altra cosa. Ara d'arribar, jo vaig treballar un munt d'anys, bueno, 49 anys, a Banca Catalana i viu bé. I jo anava al Banc d'Espanya a fer els ingressos, jo anava a treballar a tenir sostre, sí, tot ple de 6 litres de colors i tot allò. Les baix de sota ho tenien les caixes fortes. Al primer pis vivia el director del Banc d'Espanya, un pis molt maco, ara d'ell té aquests jardins, té un pàrquing sota. I tot allò ho van durar. Sí, exacte. Una tabacalera. Jo la tabacalera, sí. Jo la tabacalera hi vaig molt perquè vaig a la biblioteca, però bueno, jo soc una saleta, comparat amb tot el que hi ha. Jo també vaig, però no. Sí, i van fer prospeccions, van fer cates als fonaments de la tabacalera, dels pisos, per veure si ho entenien pes per baixar al Museu Arqueològic de la plaça del Rei, baixar allà baix. I van dir que sí, que aguantaria, perquè les peces, allò pesa molt, eh? I per què s'ha de baixar, allò? Doncs partint de tot reunit, amb allò que van fer dels morts, tot allò que dit, doncs que heu fet tot un conjunt perquè un arqueològic junt. Perquè aquí dalt, allò és petita, s'ha quedat petita. Hi ha més coses desades que la vista, eh? Ah, sí. Llavors, si ho poden agafar tot i posar-ho a la vista i baixar la tabacalera, que ja tinc, va mirar els terres i ho van també. Però també es va quedar, això en temps dels terrats, que ja fa anys d'això. És a dir, paguen per fer coses, però després no. Una llàstima. Bueno, i la família Muller?
llibres, amb llibres, sí, saps? Sí, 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 sí. Ja van venir i bueno, ja, van fer, ja van fer la seva feina, ja. Se van comprar, ja. Van comprar, doncs mira, 30, 60, quasi 70, 70 llibres. 70 famílies. Sí, sí. Sí, clar. Quasi tota la família. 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 Llavors, vam fer un dinar a l'estiu i ens hi va deixar un, bueno, un esborrany. Un espiral. Ens hi va deixar un i els hi va agradar i llavors, bueno, vam fer la llista. Fulano, un, l'altre és dos, l'altre tres, l'altre un. I bueno, va, que s'han tingut. I encara tenia patrimoni dels antepassats? Jo crec que sí, el que passa que és una família que pel temps que he parlat amb ells, només he parlat amb ells dos, amb la Sofia i el Benyigo, no són massa d'explicar coses. Ah, no? No, no els he agradat massa explicar, i perquè me donessin una foto d'algun pare d'ells o així, una mica reacis. Ah, sí? Sí, no sé. A veure, jo crec que els traspàs de les bodegues, és divint tenir molts diners, però clar, si tots tenen 7 o 8 fills i van tenir que repartir, va tocar pel·li a la madur. Bueno, però trobo que hagués estat bé que volguessin participar. Vamos, jo em poso en el lloc d'ells i jo només per la continuïtat de la meva família i de tot no, el que he col·laborat. Contents he estat moltíssim i m'han donat alguna fotografia, no? Sí, però expliquen coses, aquesta no la pongues, aquesta de què? Perquè bé, jo sóc aquí, que ara estem en confiança. El José María de Muñoz i Ferrer va estar a la presó perquè era sometent. Era dels sometents. Ah. Llavors aquí hi ha una fotografia fent de sometent a la Rambla amb una escopeta. Llavors, amb una desfilada dels regiments de Lutxana i el Massa, que eren els que estaven en Tarragona, era una jura de bandera, va cridar el sometent, i està ell, està Lluís de Salvador, que era el director de l'àrea de Tarragona, i hi havia el Josep Boada, que era constitucionari del port de Tarragona, bueno, una sèrie de gent que estan tots amb l'escopeta dels sometents. Els sometents era un regiment de dretes. Quan va entrar la república, els hi va poder revisar les armes. El Josep Maria de Muller va dir que ell, ja no tinc, jo l'he llançat, com que sabia que no el podia tenir, la vaig llançar. Llavors, fent una festa, doncs un se la va trobar dintre casa seva. I el van agafar, el van arrestar, i va estar res, 3 dies a la presó. Esto no ho pongas, que esto la família. I bueno, posarem. Però coses curioses. I també, això sí que surt aquí, m'assembla, que aquest mateix, el José Maria aquest, surt un anunci de l'Àrea de Tarragona dient que faci el favor de passar per el centre de no sé què a buscar el carnet de la Falange, que és l'únic que falta anar a buscar. I tots ens ho havien de posar a l'Àrea de Tarragona. Aquests s'han oblidat, ara ja ho posarem. Senyor Josep Maria de Muller, passi el favor de passar pel centre de reclutament o no sé què a buscar el carnet de la Falange. És? Sí, home, sí, aquí a Tarragona, capellans i militars. Sí. I és el que hem tingut sempre. I sobretot l'església, no? Sí, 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 sí. Molt, molt. Les aparences són de la gent... De la gent bé, sí, sí. Pots fer 5 cèntims dels cartoixans amb el Chartres? És un vincle que jo no sabia. Sí, o sigui, a França, bueno, la família de l'Agust de Muller, el pare de l'Agust de Muller, ja al Cé de Reims ja tenia contactes amb els cartoixans. Ja, allà a França ja feien un lloc de Fourroi, ja feien Chartres. Llavors, els cartoixans a França i tota les ordres religioses van estar perseguides a finals del segle XIX. El pare de l'August va proposar-li si podia trobar-li algun lloc aquí a Tarragona perquè els estiguessin refugiats. I llavors l'August de Muller tenia la Chartres. Ell hi feia teixits allà, es deia la família tarraconense. Ell hi feia teixits i va pensar, mira, doncs els poso aquí, els recullo i al mateix temps aprofito per subministrar-los a l'alcohol. I llavors va ser quan van vindre aquí, van muntar la fàbrica de Chartres a Tarragona.
Aquesta és la vinculació de la certesa en Tarragona i amb el Sunyer. És la forma originària del xartrès, podríem dir que ve dels cartoixans francesos. De França, sí. Enviaven cada any, enviaven tres o quatre, aquí tenim Sant Topal, sí, parlo, enviaven tres o quatre monjos cartoixans de Forroar, n'enviaven cap aquí, amb la fórmula, cada un tenia la seva part, entre ells no se la coneixia, o sigui, un cartoixà no podia fer les tres, ni dos topol ni tres topol, tenia que ser quatre. I cada un d'ells tenia les seves herbes, i aquí feien la barreja, i quan tenien ja el fonament fet, marxaven. La fórmula, teòricament, avui en dia, amb la ciència que hi ha de química, jo crec que s'acabaria la fórmula com la famosa fórmula de la Coca-Cola que diu que no la sap ningú. Jo crec que avui qualsevol aficionat químic te la treu. Però en aquella època tenia les seves mesures amb les herbes que portava cada un i es va fer així. Era secretíssim. Sí, sí. Avui en dia aquestes creences amb aquestes ja se'l salten. La xartrès va marxar una altra vegada a França, no? Que quedaven aquí, sí. Però com la van treure, doncs, que aquelles dines també eren molt maques. Sí. Sí. També s'ha de fer molt bé, també s'ha de fer molt bé tot allò a la xartrès. Sí. Aquí no sabem guardar les coses. Però això va ser més recent, no? Quan van desmantelar... Sí. Perquè també va arribar una època que... bueno, que parlo per... jo sé de la meva família, va arribar una època que Europa es va unificar, o sigui, es va obrir tot el comerç cap a Europa i el que es va quedar amb la seva bodegueta i amb el seu comerç interior, aquests es van arruïnar. Sí, sí, sí. Aleshores, quan una persona no té capital per poder mantenir totes aquelles coses, doncs això es deixa perdre. No, ells van obrir mercats de tot arreu, parlo aquí de Sud-amèrica, de Japó, de Filipines... No, parlo de Jacres i tot això, sí. O sigui que si no hi ha ningú aquí que tingui poder adquisitiu per poder mantenir allò i per poder-ho... I l'interès que té Tarragona... Sí, però que la gent venia tot el... que venien tot, a tot el món, per tot el món. Venia. Sí, bueno, però estava... El xartrès no ho sé. No, el xartrès no ho sé. El xartrès no ho sé, però sí. No, jo sí, no. Clar, però estava aquí. Ja. Qui manté d'aquí? Hi ha una història del xartrès que diu que Napoleó no s'hi digués quan estava xartrès verd, els soldats eren gatals i no pensessin en la guerra. Ja, però no hi ha sentit això. Però va, doncs, tres copetes de xartrès verd i vas arribar. I em disparava que hi hagués tres dies. En el cas de les mules no és tant una qüestió de capital, sinó que quan hi ha tanta família, tants sí, fills i tot, se diversifica sí, tant, tant. Sí, sí, sí. Sí, sí. Ara se discuteix la figura de la veu, però no. A vegades és bona. Aquí que tenim família va passar com molts negocis. L'avi la va muntar, el pare la va fer, el fill la va seguir i els nens la van desmuntar. Clar, exacte. I això passa amb els negocis. La sensació que va tenir quan... Bueno, perquè bueno, també els temps van canviant i... Sí. Potser abans era tot per obrir, per... No, tot tenies possibilitats de tots tipus. Aquí a Tarragona, a principis del segle XX, hi havia 1.000 boters. I si vol dir que hi havia 1.000 boters, hi havia 20 o 30 cases de vi. Tothom va treure el seu vi, sí que el vi de mi s'estava molt vinculat al Vaticà perquè tenien contactes amb el de Tanja de Rebre, d'una sobera. Ho van fer molt bé, van estar tocant la tecla. Sí. Però bueno, totes les bodegues de Tarragona tenien el seu vi. Ja. Tots tenien el seu vi particular. I clar, doncs a l'Empúria estan, les ventes també es diversifiquen. Però i avui en dia, els que s'ho van quedar és perquè és un... Sí, jo he estat allà a les bodegues i tenen uns cellers que donen per ciutat. Encara hi fan un altre tipus de vi? Fan les mateixes marques. Sí. El vi de missa, l'Aureo, tots aquests vins els fan igual i llavors fan uns dels seus, que és Bilbany Vinegre i el Vermutinis, que també és de Reus, que el van comprar ells també, que era de la família Coc. Sí. L'excursió per anar a visitar les d'això, quan? Això ho farem al gener. Sí? Sí. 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 Sí.
Ah, no sé sí, jo que s'havia de fer una cosa sí, sí. d'aquesta. Sí. Doncs el mes de gener, ara no els vaig proposar, però ara no, perquè tot això de Nadal tenen una feinada amb els lots i vendes, i diu, ara no. Diu, a partir de Reis de l'any que ve, diu, podem fer, tenen una sala, que me l'han ensenyat, de baix als cellers, on tenen les botes aquestes de 55 mil·litres, que són guai. Són, ja, ja les mantenen encara, les botes? Les mantenen les botes? Les mateixes d'aquí, sí. I tenen les mares del 1851. Tenen les mares amb les botes petites i així, i tenen les mares del 1851. Doncs va dir que tenen una sala molt gran, i llavors diu, farem unes cates de vins, tu fas la presentació, diu, tu no veuràs, tu xerraràs. Després, ja me sabrem en què tot som. Diu, farem unes cates de vins, tu fas l'exposició i després farem una visita pel cellers. Llavors diu, perfecte. Clar, que no es quedessin a Tarragona, que algú de Tarragona... Tots ho perdem, tots ho perdem. Aquest és que xulo de poder fer una oposició a la degustació, parlar allí mateix, no? Sí, sí, sí. I això quan es té programat fer? Això, si tot va bé, a mitjans de gener. A de gener. Llavors, per quin mitjans no em puc enterar jo? Doncs, bueno, si m'has el telèfon, no t'ho crec. Va, jo penjaré al Facebook. Ah, doncs. Però no la truques. Jo t'ho truco. Està bé saber-ho. Sí, aquí a darrere. Bueno, llavors aquí a darrere vaig posar una mostra de les etiquetes. Sí. Una mostra d'etiquetes de tot el que feia l'Espulla. N'hi ha 400. Segur que me n'he deixat alguna, però quasi bé podria dir que són totes. I aquí doncs, hi ha altres set a les botes. Les altres botes aquí a les plataformes. Perdó? Quan es va trasbalar aquesta mare de l'escala que estava aquí, sí. Va ser molt bonic. Van fer dos o tres actes. Sí. Però d'allà aquí o d'aquí allà? No, no, d'aquí. D'aquí cap allà. Quan va dir que estava aquí cap allà, també es va celebrar. Sí. Dos o tres actes, primer van fer una preparació, una exposició i tot això. I van fer dos que hi havia unes grues. Sí. També no van lligar també els terminals, que van aixecar. Sí, sí, sí. Hi ha un vídeo al YouTube, em sembla, d'això. Pot ser que sí. Sí, que ho explica l'Oloquim, aquell historiador de Tarragona. Ah, sí, l'Oloquim. L'Oloquim, em sembla que ell fa entra dintre, a la Chartres, ensenya els jardins, que estan d'herba fins aquí, sí. I ensenya també... Però l'escola d'idiomes allà... Sí, no, ja no hi és, ja no hi és. No, ja no hi és, sembla. Però ara hi ha els jardins, hi ha uns llarbres així, va entrar per dintre, també hi ha bucolls abandonats, hi ha els filtres també de la Chartres, i va ensenyar on hi havia. No estava allà, la Chartres? Sí, sí. Però encara hi és, no? Sí. La meva filla va estudiar allà. Però queda la Chartres allí. O sigui, l'escola oficial d'idiomes, la antiga Chartres, ara encara queda coses de la cap a la banda de darrere. Si ara a la Senescala. Sí, però a la dreta de la Senescala. Hi ha els jardins, a la dreta de la Senescala. Mirant a la Senescala de la dreta. Sí, hi ha la Senescala. No, la Senescala, de les dues vides, de la dreta de la Senescala. Sí, sí, de la dreta de la Senescala. Sí, així, te les mires des de... Des de la plaça dels Infants. Sí, des de la plaça dels Infants, te les mires. Sí. Les escales, quan vagis a pujar les escales, sí. Doncs el fons d'aquí és on està, bueno, hi havia una font, hi havia diverses coses. I... Clar, no, però a més ho devia tenir tot molt de gust, pel que veig. Sí. I tenen un mal encara que han conservat a l'entrada de casa Lluia. Sí. Sí, allò, menys mal. Sí, bueno, però allò és una xapussa. Jo el que volia proposar-li a l'Ajuntament és que l'Agust de Culla no té cap carrer aquí a Tarragona. I en tot el que ha fet, i ara ja saben el que ha fet, posar-li nom d'un carrer. Clar, sí. A veure, carrers nous costa molt que li posin un nom a Mulla. Però aquí ho diu ella, que hi ha aquella portalada antiga, hi ha un tram que no hi ha res, i després hi ha les cases aquella nova que van fer en lloc dels cellers. Amb aquell passadís
posar, almenys posar-li a dir. Clar, sí. Que està tancat, que és un pas peatonal, que no, no hi passen cotxes per allà. Però bueno, això us vull dir, costa molt. Clar. Bueno, sí, és la segona presentació que has fet a Tarragona. Sí. És la segona. I l'altra on l'has fet? Al Teatre Tarragona, l'he fet. Ah, al Teatre Tarragona. Sí, la setmana passada. Sí. Val, val. Promocionat per l'Ajuntament o l'Ajuntament no... L'Ajuntament, sí, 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 va anar a l'Ajuntament. L'alcalde va fer el pròleg del llibre. L'alcalde va fer el pròleg i llavors vam anar allí junt amb el Port de Tarragona, que també ha col·laborat. Perquè els Moller van estar molt vinculats al port. Sí, clar. I doncs, bueno, també van ajudar i van estar molt contents. I bueno, entre tots hem fet el llibre. I ha sortit el que ha sortit. Van a les infantes, no? Del port? Del port no, ara ja la, no. La Montse Adán. No, però aquell dia van a les meus famílies. No, la Montse Adán. Ah, la Montse Adán? Sí, sí, sí. La Montse Adán, l'alcalde i jo. I amb els del port, amb el del port de l'arxiu, vaig parlar amb el Quim Vendrell, el seu coneixeu, i la Colla Esquadra, que és de Reus. Sí, es diu Colla? Sí, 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 tant de paraula. Bueno, si no teniu cap més pregunta, i sé la resposta. Ara, Sergi, quin projecte tens? Tens algun que al cap? No, ara tinc una sensació de postpart. Pensem, està fent. Ara tinc un peixón. Ja parlarem més endavant. Vinga.